sisena edició de la Felin Stitch Weekend. En què ha consistit aquesta prova? Bueno, com que cada any intentem que hi hagi varietat en tots els sentits, tenim una part lúdica que és la Land Party, llavors han participat 62 persones, després han donat bastanta d'importància tota la part de formació, ara mateix tenim un taller de Python, d'anàlisi de dades, que hi ha unes 30 persones que aprendran un poc de munt d'estem aquest de l'anàlisi de dades. Els més jovenets, de dilluns a dijous, varen venir 21 joves, si no record malament, d'arreu de Silla de Mallorca, varen venir i varen aprendre a muntar un robot i bueno, i programar-lo. Varen començar dilluns aquest triat. Digue'm un poquet què han fet, o sigui, un poquet més què han anat fent. Perfecte, mira, dilluns varen començar amb les colònies tecnològiques, varen acabar dijous hora baixa, allà on varen fer la cloenda i varen presentar el projecte que els havien fet en els pares i en el públic en general que va venir. Després varen obrir les portes divendres a les 11 des de matí, allà on varen començar a arribar els diferents participants a l'AM Party. I vespre varen fer la inauguració oficial a les 6:30, varen venir les autoritats i va començar la conferència aquí a Red d'en Joan Gabriel Gomila, allà on varen analitzar tot el que hi ha darrere el món dels videojocs. I bueno, agrair la presència de don Llorenç Valverde, que sempre ens dona suport en cada edició que hem fet, i això va ser la part des divendres. Avui de matí han començat ben prest, a les 8 de matí s'han incorporat 22 equips de o el Robot Mallorca, han participat gairebé 60 nins i nines d'arreu de Mallorca i també destacar la presència d'Eivissa, que han vengut uns 20 i pico de pares amb els nins i joves per participar a la Felinista Weekend. I bueno, avui ara baix ha estat el torn del torneig de Clash Royale, que s'està jugant ara mateix. Allà l'equip de ràdio de la contraportada de Canal 4, Ràdio, que ara mateix estan gravant el seu programa en directe aquí, i bueno, i al vespre tindran lloc tots bueno, acabaran els tornejos que tenim en guany. La Felin Stitch Weekend és molt, diguem, una part per un sector molt temerament, perquè la gent entengui un poquet. Com la definiríem? Què seria, així, amb un llenguatge molt planer, perquè la gent t'entengui? Perquè la gent t'entengui, bueno, la gent que ve aquí, gent que li agrada molt el tema dels videojocs, gent apassionada de les noves tecnologies, tenim ueres de realitat virtual per tothom que les vulgui provar, el taller aquest d'anàlisi de dades és per professionals de tot el món de la tecnologia. La conferència que vàrem fer ahir vespre era per gent que interessada en el desenvolupament de videojocs, val? És a dir, tot va relacionat amb la tecnologia i amb la innovació tecnològica. De cada any té més gent? De cada any s'hi apunta més, vull dir, té més èxit? De cada any té més èxit, intentam ampliar el programa de cada any i bueno, veiem que té acceptació i que tot és la calor, perquè hem de reconèixer que avui fa molta calor, la participació pues, és molt bona, nosaltres estem molt contents. I en Mallorca és l'única fira que es fa o se'n fan més? Bueno, fires tecnològiques se'n fan. El que té aquesta, o el que nosaltres oferim, que no se fa habitualment, és la Land Party. D'acord? Anteriorment, clar, que a seva la gent no tenia la velocitat que tenim ara de megas, i el que feien pues, era reunir-se a portasses, a reunir-se a espais, i se connectaven els uns amb els altres per poder jugar i jugar entre ells mateixos. Clar, avui en dia tothom té internet a casa seva i sobretot els més joves ho desconeixen. Val? Aquí, la mitjana d'edat a la Land Party, de les 60 i pico de persones que hi ha, pues és 30 i tantos llargs. Vull dir que és un sector de gent que coneix el que és una Land Party i destaca molt els valors de trobar-se amb sos amics, de trobar-se amb gent que comparteix les mateixes coralles, hi ha joves que competeixen en videojocs online que no s'havien vist mai, se veuen aquí, se troben aquí, juguen i comparteixen el moment. Ara avui vespre tenim una torrada que l'hem bautitzada com a networking, allà on ens trobarem tots i pues, acabarem de passar aquest cap de setmana pues, amb un ambient divertit, amb un ambient de relació i d'amistat i bueno, perquè tothom se faci una miqueta en tothom.